Ets dels que sempre arribes a final de mes amb el compte a zero? Doncs queda't en aquest vídeo perquè no et torni a passar. Hola, què tal? Soc Albert, per si no em coneixes, em presento en el vídeo anterior. Estem fent un canal per tu, perquè tornis a ser ric i ple i tinguis la llibertat i els diners i que no tinguis mal de caps per culpa dels diners, bàsicament. Com vaig dir en el vídeo anterior, us vaig dir que faríem un Excel. Primer us explico i després, en el mateix vídeo, farem un Excel de les despeses i els actius. El primer que hem de fer, els ingressos que tinguem, que segurament serà la nostra feina, de moment no posem res, perquè veurem a veure si ens arriba o no ens arriba. Si tu ets una persona dels quals ja no t'està arribant els diners a final de mes, és a dir, que no cobres el suficient per les despeses que tens, aquí hem de fer alguna cosa. Hi ha moltes persones que a vegades, sense fer-se aquest paper, no sap encara que no arriba, és a dir, que té més despeses que actius, és a dir, que el seu salari de la seva feina on està no li arriba per pagar totes les despeses. Llavors aquí s'ha de començar a tallar. Inclús us diré que, i no us ha de saber greu, que potser esteu vivint en una zona molt cara, esteu pagant un lloguer molt car, jo sé com serà la zona, però potser heu de ser una miqueta, no sé com dir-ho, una miqueta sincers amb vosaltres mateixos, heu de ser unes persones sinceres i dir, escolta, jo ara mateix no vull viure en aquesta zona, en aquest barri, en aquest poble o en aquesta ciutat, i has de fer un canvi i te n'has d'anar a un lloc més econòmic. Jo al llarg de la meva vida he viscut a Barcelona, he viscut a pobles de muntanya, he viscut a pobles de costa, he viscut a diferents llocs. Ara mateix, per sort, vull viure, però clar, tinc 43 anys. M'ha costat el meu poder viure on jo sempre he volgut viure, que és a la muntanya, i també dintre de la muntanya hi havia zones on eren més cares i zones on eren més econòmiques. I jo m'he anat a una zona més econòmica. Dit això, comencem, ja es veurà, i si no també es pot plantejar, o inclús potser no és la zona on viviu, potser pot ser el cotxe que esteu pagant, que això també és un altre passiu dels quals us està traient molts diners de la vostra butxaca que hauríeu de començar a pensar realment si aquest cotxe us mereix la pena tenir-lo. Jo sempre he estat i seguiré sent-ho, per molts diners que tingui, un gran defensor del cotxe de segona mà. M'és igual l'etiqueta B, m'és igual l'etiqueta C. Jo tinc cotxes que no tenen etiqueta i supercòmode i superbé perquè estan pagats, no haig de pagar res per ells. Entrar a Barcelona no puc, no entro. Al cap de setmana sí que entro i puc entrar al cap de setmana. Per tant, cadascú heu de valorar el que necessiteu. Primer gasto que heu de posar a la vostra llista. Lloguer de la vivenda, perquè és el més important. Vivenda és viure en un lloc, o hipoteca. Posem aquí. En el primer cas, hipoteca o lloguer de la vivenda. Posem un exemple de 400-500 euros. Després posarem la llum. En el cas de l'exemple posarem nosaltres 105 euros. En el següent punt, en el cas que jo tinc com a exemple, serà posar propà, per lo que són l'aigua calenta i la cuina. Llavors, si tinguéssiu gas natural, doncs posaríeu ja gas natural. 40 euros mensuals. I si teniu, per exemple, factures o teniu gasoil que es paga a l'any, no passa res, perquè si tu consumeixes 1.500 euros a l'any de gasoil, doncs ho deixes en 12 mesos. Ho deixes en 12 mesos i aquests 1.500 euros de gasoil seria el teu gasto de gasoil mensual. Ho hem de fer tot mensual. Ho posem allà. Després tenim ja com a oci, però s'ha de posar tot. Aquí hem de ser molt sincers nosaltres mateixos i potser a mi m'ha passat que el primer mes, segon mes, t'has descuidat coses, és qüestió d'anar afegint. El primer any, els primers 6 mesos tindràs una valoració exacta, completament exacta. Què vull dir-te amb això? El tercer pas seria posar Netflix, si tens Amazon Prime, si tens HBO, si tens algun tipus de subscripció. En aquest cas, posem 15 euros mensuals. Després tenim, si tenim fills, jo en el meu cas tinc filles, llavors les meves filles fan extraescolars. En el meu cas fan ball, 100 euros. Després tenim Ajuntament, el que són les tasses de les bessures, si tenim l'IBI, tots els impostos que ens treuen els ajuntaments. Ho posarem allà. Per exemple, posem 25 euros. Com que això també són despeses que no es fan mensuals, hem d'agafar els rebuts. Jo cada any intento sempre
Jo tinc el banc ING Direct, ja parlem de bancs més endavant, té una eina que és molt fàcil, que poses directament el nom de les despeses que tu vols saber i llavors et surt el resum de tot l'any. Perquè això sabem que l'IBI, per exemple, va pujant any rere any. I ara anar pujant els preus, doncs clar, has d'anar regulant cada any aquestes despeses. O sigui, aquest full, aquest Excel, s'ha d'anar regulant cada any. Perquè, per desgràcia nostra, ens fan treure més diners de la butxaca, aquests impostos, i no només impostos, sinó llum, aigua, tot això cada any puja. Hem de tenir present, ho posem. Després tenim l'aigua. En aquest cas són 60 euros d'aigua mensual. Després tenim el més important en el sentit que s'ha de regularitzar molt bé, que són les assegurances. Les assegurances canvia molt, varia molt. Sempre intentem tirar 1 euro, 2 euros per arrodonir cap a dalt. Si tot, jo què sé, que et dona, fas la suma, et dona, hòstia, mira, mensualment de la meva assegurança em dona 80,3, doncs posa 81. Tenim, jo ho poso així, assegurances, i poso l'assegurança de la casa, l'assegurança de la vida. Tinc una assegurança de vida, tinc una assegurança de CESUS, l'assegurança dels vehicles. Les 4 assegurances les sumo, les tinc anuals i llavors les divideixo en 2. En el meu cas, em surt per 90 euros, senyors. Surt per 90 euros. Tenim els mòbils, internet, etc. Tot això tenim 90 euros. Després, en el meu cas, tinc la quota d'autònom. També, allà es posa. Després tinc la gestoria, la qual em cobra 85-90 euros més o menys, doncs també es posa cap allà. Després tinc una pàgina web, en la qual s'ha de fer el manteniment cada any que em cobren, el mateix. Si tenim un préstec, que pot ser que tinguem un préstec, que això és deuda dolenta, ja parlarem també sobre les deudes dolentes, les deudes bones i etc. La posarem allà, doncs en el cas posem 200 euros, 100 euros, el que sigui, i ho posem allí. Un cop tenim tot això, veurem el resultat. Que dona 1.500 euros, que dona 1.800 euros, que dona 2.000 euros. Això ha de ser molt més petit que el vostre salari. Llavors, un cop tinguem això, podrem parlar de com sanejar els comptes. Perquè en els bancs hem de tenir diversos comptes. Un compte, que serien les despeses mensuals impepinables, que serien aquestes, no són variables, només variarà. A l'any, quan hem dit que hem de revisar, tindríem que tenir-ho quadrat i no tocar-ho mai. Cada mes, quan cobrem, directament, que ens surt 1.500 euros, 1.500 euros cap allà. I oblidar-se d'aquest compte. I en aquest compte s'ha de tenir domiciliat tot. I llavors tindríem que tenir un altre compte. En aquest compte tindríem que tenir unes despeses bàsiques. Seria el gasoil, que consumeixes per anar a treballar, aquest pot ser una mica de variable, menjar, o has gastat una mica més, o has gastat una mica menys, i l'oci. En aquest tindríem que sumar i fer la mateixa operació amb els bàsics. I què ens tindria que sobrar cada mes? Per anar bé tindria que sobrar 500 euros. Jo sé que a molta gent potser no li sobren 500 euros. Si no sobren 500 euros, hem de començar a retallar perquè 200 euros podem fer-ho, descomptant gastos i descomptant bàsics. A l'oci que tu facis servir, allà et pots sumar els cafès si tu t'agrada, fer un cafè cada dia, si a tu t'agrada el cap de setmana sortir a fer una copa, perquè això són bàsics que no són imprescindibles. Per això tu pots retallar. I després el bàsic de l'alimentació. A vegades, quan estàs gastant molt de menjar, pots gastar una miqueta menys. D'aquesta suma global t'han de sobrar entre 200 i 500. Si tu estàs per sota de 200 euros o de 500 euros, aquí hem de fer alguna cosa. Dit això, en el següent vídeo aprendrem a què fer amb els estalvis. Per cert, que no ho he dit, hem dit 2 comptes i ens faltarà un tercer compte d'estalvi. No sigui un dipòsit o no siguin coses rares, simplement un compte d'estalvi que tu pots ficar els diners, pots treure-ho i et dona l'interès, m'és igual que et doni interès o no, perquè ja ho veurem després per tenir interessos elevats. Penseu que això només és el principi. En aquests primers capítols us ajudarem a tenir entre 4 i 5.000 euros, que serà el compte d'estalvi per emergències. A partir de 4 a 5.000 euros serà quan començarem a invertir, començaran coses encara més bones. Començarem amb borsa, farem el compte broker i aquí començarà moltíssimes coses. I després també us ensenyaré a poder accelerar una miqueta el camí. Depenent, ja comentareu de la vostra situació, de la teva situació. Hi ha moltíssimes coses que es poden fer. Amb imaginació i amb seny sempre es poden fer coses. Ja anirem veient, jo us donaré unes quantes propostes
i tu podràs fer el que realment et vingui de gust o el que vegis capacitat per poder fer. Hi ha coses per totes les butxaques. Fins aquí tenim el vídeo d'avui. I recorda, els diners amb seny per ser lliure.